Per mi la fe sempre hi ha estat present, perquè des de petita i a casa amb els pares i tot això és una cosa que hem anat visquent. El que passa que sí que és veritat que potser quan ets petit doncs vas seguint el que fan els pares, vas a l'església i acostuma a arribar a una etapa, potser més d'adolescència, que te n'allunyes una mica més després de la comunió i és una cosa que, bueno, sí, la tens present i creus, però que no, potser no forma part de la teva vida, no? I llavors potser després, quan vaig tornar amb els grups de confirmació i després vaig seguir amb uns grups de Jovac i tot això, doncs potser va ser la manera ja com de descobrir i interioritzar més Jesús com a cosa meva, no tant com a una transmissió de la família, sinó de dir sí, sóc jo, no? Que vull conèixer Jesús, que vull estimar-lo i que vull que formi part de la meva vida. M'ajuda, em dona il·lusió, em dona esperança, m'ajuda a superar els moments difícils. Bé, és allò que en aquells moments que estàs més aixafat o que m'ajuda a tirar endavant, no? I potser també, per altra banda, no només amb aquest, sinó en saber trobar, descobrir les coses bones que hi ha tot, no? Tant sigui amb les persones, amb els gestos que pots trobar amb les persones, amb la bondat o amb la bellesa que pots trobar un moment a la naturalesa o amb la dolçor, la tendresa d'un nen, doncs m'ajuda a descobrir aquests moments i a gaudir-los i a trobar Déu dins d'aquestes petites coses, no?